efectivament, això és el primer pas, anem a dir, visible de tota la feina que s'ha fet fins en aquest moment. En aquesta càpsula del temps porta un diari, el de la primera victòria després de molts dies, després unes monedes, un escrit dient el per què i qui ho estem fent, que és tota l'afició de l'Espanyol, i totes les persones que ens han ajudat i han contribuït amb aquest homenatge. Avui la nostra entitat compleix 112 anys d'història. Un llarg camí, ple de bons moments, però també de patiment i de dificultats. 112 anys d'un sentiment irreductible, que ha arribat fins aquí gràcies exclusivament a la nostra afició. La fidelitat i la tenacitat del poble perico expliquen el camí fet i la voluntat de seguir endavant. Perquè l'Espanyol va néixer d'entre un grup d'amics, d'estudiants catalans, de gent de la terra, al cor de Barcelona, a la seva universitat. I aquella il·lusió ha estat compartida després per milers i milers de persones que hi han donat ple sentit. Tots han fet, tots heu fet, que avui l'Espanyol sigui una entitat amb tanta força.